Amb la dreta, tou estrat, punta enrere, peu dret, baixem, 7, 8, tou estrat, dreta, roca esquerra enrere. Girem dreta fent esquerra, mitja, vaina esquerra, mitja esquerra, vaina, mitja esquerra, escap, i ara creuem, baixem, creuem, hook, davant pas, lock, pas escap esquerra, vodevil amb l'esquerra, i ara és el Monterrey. Punta dreta, giro a la dreta, punta esquerra, i repeteixo, punta esquerra, girant esquerra, punta dreta a lloc. Molt bé, contem seccions de 8 d'aquesta paret A, 5, 6, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, giro, 5, 6, 7, 8, esquerra mitja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Monterrey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta dreta, roca esquerra, giro a la dreta, mitja i mitja, vaina esquerra, mitja esquerra, vai, mitja esquerra, escap, creuem dreta, baixem, hook, pas, lock, pas, escap esquerra, vodevil amb l'esquerra, i ara el Monterrey és punta mitja dreta, punta esquerra, repeteixo, punta esquerra, mitja a la dreta, punta dreta a lloc. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, esquerra, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Comencem. Tou estrat, roca enrere, esquerra, mitja dreta, mitja més, vaina esquerra, mitja a l'esquerra, creuem, 2, 3, amb hook i el pas, lock, pas, escap, vodevil. Monterrey dreta, mitja, Monterrey esquerra, mitja, mitja. Escap dreta, obrim pas dreta, 7, 8, escap, obrim dreta, esquerra, punta, punta creuant, estirem kick, flick, kick, estiro dreta per fer, creuem dreta, 2, 3 a l'esquerra, creuem, 2, 3, 2 estoms dreta, estom, suivet dreta, esquerra, suivet esquerra, alço dreta fent, scut quart, roca enrere, giro, tou estrat mitja, pes esquerra, stop, obro punta, taló, punta, estom esquerra al costat de la dreta. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, creuem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, suivet, 1, 2, 3, 4, giro, 5, 6, roc, 7, 8, giro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, estom 8. Escap, obrim dues puntes amb l'esquerra, kick, flick, kick, dreta, creuem, 2, 3, esquerra, creuem, 2, 3, 2 estoms amb la dreta, suivet, girem dreta, scut, roc darrere dreta, i ara punta, mitja pas esquerra, mitja estom, obro, 2, 3, estom esquerra, escap, obro, punta, punta, kick, flick, kick, creuem dreta, 2, 3, esquerra, 2, 3, estom, suivet dreta, esquerra, salto i roc, punta mitja, estom, obro punta, taló, punta, i escap, obro, punta, kick, flick, kick, dreta, creuem, 2, 3, esquerra, 2, 3, 2, stops, suivet, giro dreta, salto, roc enrere, punta mitja, esquerra, obro punta, taló, punta, estom dreta, hol, estom esquerra, hol, estom dreta, hol, estom esquerra, hol. Per tant, seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 és 1, 2, 3, 4. Tenim un tercer tac, que serà igual que el primer, 8 temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tou estrat, roca esquerra, enrere, giro dreta, vaina esquerra, mitja esquerra, escap, creuem, amb hook, pas, lock, pas, escap, vodevil, i el monte, punta dreta, mitja esquerra, mitja, comencem A, tou estrat, roca esquerra, enrere, giro mitja, dreta i mitja, vaina esquerra, escap, creuem, baixem, creuem amb hook, pas, lock, pas, escap, vodevil, i el monte, i atenció que ve el tac. Primer, estom, i estom. Bé, escap, obro, punta, kick, flick, kick, creuem dreta, 2, 3, esquerra, 2, 3, suivet dreta, suivet esquerra, salto, roc enrere, punta, mitja, estom, obrim, 2, 3, bé, escap, obro, punta, kick, flick, kick, creuem, 2, 3, creuem, 2, 3, suivet, salto i rock step, punta, mitja, obrim, 2, 3,
estrat, roc enrere, mitja, mitja, bany, dos, mitja, creuem, creuem en hook, pas, lock, pas, vodevil, Monterrey, i esquerra, mitja, tou estret, roc enrere, mitja dreta, mitja, bany, mitja esquerra, creuem, creuem en hook, pas, lock, pas, vodevil, fem el Monterrey, i tac curtet, estom, estom, i comencem, tou estrat i roc, mitja, mitja, bany, dos, tres, creuem, creuem en hook, pas, lock, pas, vodevil, tou estrats, i tou estrat en roc, punta, mitja, mitja, bany esquerra, mitja, creuem, creuem, hook, pas, lock, vodevil, atenció, i ara ve un altre cop, al llarg, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i bé, són 3, punta a punta, kick, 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 creuem, 2, 3, creuem, 2, 3, suivetes, corto, salto i roc, tou, estrat i mig estom, obro, 2, 3, bé, escap, i punta a punta, kick, flick, kick, kick, creuem dreta, 2, 3, esquerra, 2 estoms, suivets, scut, scut, roc, punta mitja, i un altre bé, escap, i kick, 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 creuem dreta, 2, 3, esquerra, 2, 3, suivets, salto, salto, roc enrere, tou, estrat, i 1, 2, 3, estom, kick, creuem, girem. 5, 6, 7, roc, mitja dreta, mitja més, bany, esquerra, mitja, creuem, 2, 3 en hook, pas, lock, pas, vodevil, amb l'esquerra, Monterrey a la dreta, Monterrey, tou, estrat i roc, mitja, mitja, bany, esquerra, creuem, 2, 3, hook, pas, lock, pas, vodevil, Monterrey, atenció al tac-llac, 8 temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bé, kick, flick, kick, kick, creuem, 2, 3, 4, 5, 6, suivet, suivet, scut, scut, roc, punta, mitja, obrim, 2, bé, escap, i punta, punta, kick, flick, kick, kick, creuem, suivet, suivet, giro, quart, quart i roc, punta, punta, 2 as, tou, estrat i roc, mitja, mitja, bany, esquerra, mitja, creuem, 2, 3, hook, pas, lock, pas, vodevil amb monte, esquerra, monte, tou, estrat i roc, mitja, bany, mitja esquerra, creuem, hook, pas, lock, vodevil, Monterrey, tac curt de 4, 1, 2, 3, tou, estrat i roc, mitja, mitja, bany, mitja esquerra, creuem, hook, vodevil, Monterrey, monte esquerra, comencem tou, estrat amb roc enrere, mitja dreta, mitja més, bany, creuem, hook, farem el Monterrey, tac llarg de 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 bé, suivet, suivet, mitja, roc, tou, estrat, mitja, stop, obro, bé, suivet, suivet, scut, scut, roc enrere, última bé, acabem, salto, salto, roc, tou, estrat, mitja, obrim, 2, 3, kick, creuem, girem, i s'acaba.